Jo vaig conèixer la companyia de dansa, Lian La Troca, que són una companyia de dansa de discapacitats, gràcies al diari que treballo. Llavors em van demanar que fes una entrevista amb una noia que, de la companyia. Llavors vaig estar en l'assaig. I quan em van convidar al projecte, vaig pensar que m'agradaria molt fer-los una foto perquè són una gent que em van transmetre molt quan els vaig veure. I aleshores vaig demanar a veure quan assajaven i només era els dimecres, i l'únic dimecres, que aquell dia 22 era el gener. Jo els vaig trucar corrents a veure si podia i em van dir que sí, i vaig anar allà a Granollers, que és on assajen a un lloc molt xulo, i vaig estar allà tot a l'assaig i van estar doncs, fent la dansa, i la veritat és que estava bastant meravellada de com s'expressaven, com es deixaven anar d'una manera increïble, i fins i tot em van convidar a mi que fes el mateix, al final quan vaig acabar de fer les fotos, i no, jo no sabia fer-ho, i deia, és que en realitat és molt fort la manera d'expressar-se que teniu, i m'ho vaig passar molt bé, m'ho vaig passar molt bé. Em va costar bastant editar la foto perquè hi havia molts petits moments que eren macos, i clar, acabar triant una en concret em va costar bastant, perquè clar, tots eren, igual eren 20 persones o així, i tots m'agradava molt, o sigui, tots tenien molta expressivitat.